Els dos bessons. Això era un pescador molt pobre, casat amb una dona que només tenia una cuça i una egua. Un dia va pescar un peix que mai no havia vist, i quan estava a punt de cuinar-lo, el peix li va parlar. No em mengis. Amb la gana que tenc, no estic per peixos parladors. Si no vols prendre mal, no em mengis. El que has de fer és això. L'aigua que has utilitzat per netejar-me l'has de guardar en dues botelles. M'has de tallar en tres bocins i n'has de donar una a la dona, una a la cussa i una altra a l'egua. Fes això que et dic i mai no et penediràs. L'home ho va fer així com li ho va demanar el peix. Varen passar els mesos i la dona va tenir bessons, la cussa dos quissons i l'egua dos poltres que s'assemblaven com dues gotes d'aigua. Crec que tot això té alguna cosa a veure amb el peix parlador. Donaré un quissó i un poltre a cada un dels bessons i també la botelleta d'aigua que el peix em va recomanar. I els bessons, que anomien Bernat i Joan, cresqueren. Un bon dia, en Bernat va decidir anar-se'n de casa seva per anar a Corramon. Joan, he decidit anar a Corramon. Ves alerta, germà, que no se sap mai què et pots trobar. Ah, tranquil. Tenc el cavall, que és ràpid, i el ca, que és valent. Abans de partir, però, et vull donar la botella que ens regarà el pare. Si qualque vegada em passàs res, l'aigua de la botella s'enterbolirà. No passis pena. Si això passàs, jo vendria a rescatar-te. Que tinguis molta sort. Així m'agrada, germà. I en Bernat va partir. Al cap d'uns dies, mentre s'endinsava en un bosc, va sentir una dona gemegar. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Què deu passar? Heu sentit res, Valtros? Sí. Cap a on és? Ah, gràcies. Sembla una doneta. Per què plorau? I que feis fermada? Sou presa dels lladres. Ai, cavaller, plor, perquè d'aquí un moment vendrà el drac dels tres caps i em menjarà. Fugiu, cavaller, ara que hi sou a temps. Fugir, jo? Mai. Quin drac és aquest? No l'he sentit anomenar mai. El drac dels tres caps és un drac terrible. Treu foc per les tres boques i tots els pobles de la zona l'han de servir. Jo som la filla del rei. Fugiu, cavaller. Mai. On viu aquest drac? S'amaga dins una cova, allà dalt. Idò el mataré. I en Bernat se'n va anar cap a la cova per enfrontar-se al drac dels tres caps. Que no saps qui som, home nat innocent. Que tinguis un, tres o 300 caps, tant més. Tu ho has volgut! Ah. La lluita va ser terrible. El drac va atacar en Bernat amb els tres caps i el jove no el podia ferir de cap manera. I quan semblava que ho tenia tot perdut, en Bernat va poder encertar un punt feble al drac. El va ferir de mort. Princesa! Princesa, ja sou lliure. El drac és mort. Mai no tornaran a atemorir-vos més. Gràcies. Veniu a palau amb mi. Mon pare us recompensarà. No. Encara en queda més món per conèixer. Ai, no us oblidaré mai. I la princesa se'n va tornar a palau. Allà va contar a son pare el que havia passat. Vull que els missatgers recorrin el món i anunciïn que don la meitat del regne i la mà de la meva filla, el desconegut que ha mort el drac dels tres caps. Només ha de dur-me la prova que ha estat ell qui l'ha mort. I quan va sentir això, en Pere, un jove del poble que era molt viu, va decidir anar a la cova per veure si encara quedaven restes del drac. Es volia fer passar pel cavaller i així casar-se amb la princesa. Bon dia, cavaller.
Que sou vos qui ha mort aquesta bèstia? Sí, he estat jo. Sabeu que el rei donarà la mà de la seva filla i la meitat del regne a qui hagi mort el drac? Això he sentit a dir i em preparava per dur les proves de la meva feta. Voleu que us ajudi? Jo us estic molt agraït per haver-nos alliberat del drac. Gràcies, així acabarem abans. En Bernat es va girar i en Pere li va pegar un cop fort al cap. En Bernat va caure al terra de cop. En Pere va tallar els tres caps i va tancar la cova amb una roca perquè en Bernat no en pogués sortir. Després, cap a palau falta gent. Oh, molt bé. Has presentat les proves de la teva feta. Et casaràs amb la meva filla. Senyor, però jo no el reconec. No va ser el meu salvador. Basta. N'ha duit les proves. I amb això n'hi ha prou. Et quedaràs amb ell. Ai. Mentrestant, en Joan, el germà d'en Bernat, va veure que l'aigua que tenia la botella, que li havia donat el seu germà, s'anava enfosquint. Oh, alguna cosa li deu passar al meu germà. Mon pare, mon pare. Oh. Me'n vaig. Però, i com el trobaràs? El cal cercarà. Oh. I així ho va fer. En Joan va sortir a cercar el seu germà. Mentrestant, en Bernat intentava sortir de la cova, però la roca pesava massa per ell. Prest, en Joan va ser davant l'entrada de la cova i començar a cridar al seu germà. Bernat! Bernat! On ets? Joan, ets tu? Som darrere de la roca. Ai! No la puc moure. A veure si entre els dos podem. Ai. Un, dos i tres. Ai! Ai! Varen aconseguir moure la roca. Els dos germans s'abraçaren, però havien de fer via. Havien d'arribar a palau abans que l'impostor es casés amb la princesa. Atureu la cerimònia! Oh, és ell! Oh, com s'ha escapat! Qui ets? Per què interromps aquesta festa? Jo som qui vaig matar el drac dels tres caps. Si això és una broma dels meus amics, no té cap gràcia. Calla, impostor! No és vera, senyor rei, que cada cap té una boca i a dins hi ha una llengua? És cert, però no entenc què vols dir. Si duis els caps, veureu que hi manquen les llengües. Les llengües les tenc jo. Ah, duis el cap! I el rei va comprovar que els caps no tenien cap llengua i que en Bernat deia la veritat. I aquesta és la història dels dos bessons que junts correguera moltes aventures. I conte acabat, conte contat.